Les agències de viatge de les illes han començat a vendre els primers paquets de les vacances subvencionades de l'IMSERSO. Els pensionistes que tenen plaça assignada poden optar per les destinacions de la península, els dos lots adjudicats a Mundo Senior, amb prop de 760.000 places. Enguany he vist que hi ha moltes, molt de destinos, sobretot en el nord, que és el que m'interessa, per això m'apunt, i a més perquè deu ser bastant més barat, el supòs. Els preus, amb transport inclòs, per passar 7 nits a una destinació de la costa peninsular van dels 166 als 203 euros, segons les dates escollides. Els circuits culturals de turisme interior, amb 6 nits d'hotel, costen 284 euros. El retard d'un mes i mig pel litigi en l'adjudicació de les vacances de l'IMSERSO farà que els primers viatges comencin dia 24 de novembre. Molts pensionistes han hagut d'endarrerir els seus viatges. Es que aún no han recibido la notificación del IMSERSO, así que no sé si puedo ir o no, supongo que sí. Les agències han hagut de reorganitzar el seu personal pel canvi de calendari. En el final no ha estat tan perjudicial com podria aparentar des d'un principi, perquè realment han posat més places a la venda, això vol dir que la disponibilitat serà més grossa i se podran recuperar qualque part d'aquests viatges. No? Els pensionistes menorquins només tenen viatges directes a tres destinacions. Per a la gran majoria de destinacions han d'agafar l'avió fins a Mallorca amb un sobrecost de 100 euros. Els viatges cap a les Illes Balears i Canàries, el lot que es va adjudicar a Mundiplan, no començaran a comercialitzar-se fins al 19 de novembre.